Per anar a la declaració, fem clic a la icona d'un, declaració única. S'obrirà la finestra de selecció de sol·licituds. En cas que tinguéssiu alguna altra declaració en aquest ordinador, us sortiria aquí. Això només és així en el cas d'entitats col·laboradores que poden tramitar diverses DUNs. En el cas de declarants particulars, només apareixeria la declaració que estiguéssim tramitant un cop l'haguem desat, i ara hem de prémer Nou declarant. Per continuar amb la declaració un cop hem sortit, fem clic a la icona d'un i a la finestra de selecció de sol·licituds podem cercar per NIF, nom o cognoms. En el cas de declarants particulars que només tenen una DUN, simplement es pot posar un asterisc a nom i fer Enter i apareixerà la declaració. Fent doble clic damunt d'ella s'obre. Per obrir una declaració, fem clic a la icona d'un. Se'ns obrirà la finestra de selecció de sol·licituds. En aquest cas farem clic a Nou declarant. L'aplicació es connecta automàticament amb la base de dades de persones del Departament d'Agricultura, la PER. Com que aquest NIF no hi consta, perquè és un NIF fictici per a aquest exemple, el retorn ve buit. Seria el mateix cas per un nou declarant que no ha tingut mai cap relació amb el Departament d'Agricultura. Caldrà, doncs, omplir les dades personals. Per aquest exemple, omplim l'adreça del Departament d'Agricultura. Aquesta finestra bolca les dades personals a la pestanya Sol·licitant de l'aplicació. Cal també sempre informar una adreça electrònica on s'enviaran les notificacions. Per a aquest exemple, posem l'adreça de la bústia d'un. Cal omplir un número de compte. En aquest cas omplim un número de compte fictici però que compleix amb els requisits per passar les validacions. L'apartat dades informatives vindria ple en cas que el declarant tingués retorn. Com que és un nou declarant, no ve ple. No podem i no hem de marcar cap d'aquestes caselles. L'únic que caldria omplenar i que té la finestra activa és l'apartat ingressos agraris. Les persones físiques no han d'omplir la casella ingressos agraris, ja que el Departament d'Agricultura ho comprova directament amb Hisenda.
només han d'omplir ingressos agraris les societats, és a dir, persones jurídiques, que demanin certes ajudes per les quals han de complir uns requisits d'ingressos.